benvinguts a Un Hombre con Tres Nalgas, el vostre late night podcast, com ja sabeu, en el qual és com si estéssiu aquí prenent una cervesa amb nosaltres, però sense estar amb nosaltres i sense prendre una cervesa. Bueno, la cervesa no ho sabem. Dependrà de la persona. Clar, si està treballant igual sí que té. Igual té una cervesa, sí. En aquest programa crec que val la pena dir, per tota la gent que es queixava del nostre equip tècnic, que sabeu, estan aquí darrere, val la pena dir que tenim ara sí 3 micros. I mira, sí, sense trampa ni... Sí, no us queixeu. No, ja està. Sense trampa ni cartó, eh? Aquest funciona? Aquest funciona. I aquest funciona, també. Funciona, i si fa així, se sent, en teoria, normalment igual, espero. Sí, no? Provem. Això ens han dit els tècnics, que normalment... Recordem, i ho recordarem també al final, espero, i si no ho recordem nosaltres, recordeu-nos que ho recordem, saps? Que us subscriviu, li doneu a like, Liken què més? O sigui, i subscribe. ja està. Subscribe, normalment, I comenteu, i fiqueu comentaris. hi haurà un botó, suposo que sota el vídeo, Depèn de... Sí, en algun punt de per aquí, sí. hi haurà un botó de subscribe, Subscriure'm. i una cosa així, o així, no sé com està. Tu saps com està? Sí, jo crec que és així. Sí. Cuidao, no confondre amb aquest. No, amb aquest no. Aquest sí. I pulgar arriba. Sí. Pulsa- I hi ha un pulsa lloc on podeu posar els comentaris i dins Unes dieu... Home, hem millorat bastant, trobo. Amb què? Amb tot. Sí. O sigui, Sí. tenim un bon número de gent. Bastant. Gràcies a tots. I totes. I totes, i totis. I cotis per cotis. Cotis per cotis. Això és una cançó, eh? Sí. Ja. Hòstia, estàs posadíssim, eh? Posadíssim. I, bueno, que tenim 3 micros. Com I ja no les 3 s'encén. natges. I ja no s'encén al revés. No se'ns raro, correcte. I tenim 3 micros. Que Sí. se senten tots, Se senten tots. els micros. Tots els Com, micros. sento com un mago, eh? Com, mira, per aquí És se'm que- sent. Per aquí també. Home, la nova persona que ens dirigeix l'equip tècnic s'ha de reconèixer que ha fet Val la pena. bona feina. Val la Home, pena. és que la que teníem la setmana passada Sí, ens ha portat els micros sí, però... i diu, és que no es puc enxufar. Tu te creus? Home, o sigui... Home, Bueno, ja van dos, eh? Perquè primer el que va fotre l'àudio al revés... A mi em fa llàstima el primer, perquè ell ho intentava. Ja, bueno, sí. intentava, Com si jo intento però- tocar el piano, eh? Sí. Sí, és veritat que si tu intentes tocar el piano no te'n vas potser a la filharmònica de París. No, que seria el mateix nivell que un hombre con tres nalgas. Correcte. Jo crec que més o menys. Sí. Sí. Si no, pregunteu-li a la COPE O a Ràdio de Taxi. o a la SER SER? o O a la SER? Ràdio Ibiza. Hi ha un tema pendent. Estem començant tema? Sí, perquè crec que hi ha un tema pendent d'altres podcasts, en episodis anteriors, Correcte. que segur que la gent està recordant i pensant-s'ho. Que és aquest. És aquest correcte, d'aquí. sí. Jo crec que és moment de ficar la música que toca. Sí, que sens dubte. És música de Science. Ciència. Ciència. Ciència, ficaries per aquest tema? Home, de què va aquest tema? Bueno, és una pel·li. Sí, estem a d'una pel·li. És una Una pel·li de què va? de diverses coses. I aquest és bastant el problema de la pel·li, també. És bastant el problema. Tens raó. Ah, Bueno, diem la pel·lícula? sí. Estem parlant d'Oppenheimer. Oppenheimer. Que Oppenheimer, que és obrir Joan. és obrir Jaume. Obrir Jaume. Clar, el nom té pel·li de pel·li nazi. El nom té pel·li de pel·li nazi. Perquè dius Oppenheimer. El nom té pel·li de pel·li nazi. El nom té pel·li de pel·li nazi. No, sí, endavant. Amb les paraules, tampoc fa falta dir-les bé. Sí, no? Tu escoltes Obra Jaume Sí. i penses, Sí. vindran els tancs. Sí, però és jueu. Ja, jo crec que això... Ho diuen a la pel·li. A la pel·li diuen, no, és que Oppenheimer ja es veu que és jueu. Ja. Jo no ho veig. No, potser... Tu veus? No. Jo no ho veig. No, i qui era el Oppenheimer?
pel·lícula que va sobre el senyor que fa la bomba atòmica per part dels Estats Units. La bomba atòmica no és un eufemisme d'un pet molt gran. No. Bueno, fa un pet molt gran. Però no és ell. Però molt gran. Molt gran. Anava a fer un mini spoiler de la pel·li, però no serà zero spoilers. Tiren les bombes. Ho direm ara. Sí, exacte. Al final l'aconsegueixen fer. Spoiler. Sense spoilers. Hi ha l'altre, com es diu? El Heisenberg. Heisenberg podria ser més jueu que Oppenheimer. Home, el nom, sí, Berg. Sí. Sona tenir nàpia. Sí. Pues total, la pel·lícula. Però al final, mira, resulta que demanava taxis, eh? Sí. És que ho diria. Sí, pobre Heisen. O pobre no. Crec que... O ell ho va passar malament? Jo crec que no. És que no ho sé. No hi ha... A veure si fan una pel·li, Heisenberg. Que Heisenberg és de trencant malament. De trencant malament. A veure quin bat. A veure, l'hem vist la pel·lícula. No l'hora? No l'hora. S'ha de dir que jo fa 2 episodis vaig dir que intentaria veure-la. En l'episodi anterior no ho vam parlar perquè no vaig aconseguir veure-la. Així és la vida. Digues, potser la veig, i vol dir que potser no, i va ser que no. Apreneu. Per això no vas dir la veuré. Exacte. Apreneu-ne, que ja la pel·li. Vaig dir potser, doncs, abans no, ara sí, ja està, disfruta. Ara, l'he vist. Tu també l'has vist? Sí. En moments diferents? Sí, jo he de dir que la vaig veure en versió original. D'acord, jo no. Vaig al cine i no sabia que la versió original la feien com una sala ultra mega VIP. No, sí. Sí. A quin cinema vas anar? Com Un que té nom de persona. En plural. Ara m'has matat, Un que té nom dels premis... És a la ciutat en la que estem? Sí. I en la ciutat en la que estem hi ha com el que és d'un casc de guerrer medieval? No, el que té nom de persona en plural. No. Sí que el té. Sí, també té nom d'estatueta daurada. Sí, això sí, però el nom... Home. Bueno, el cine en si. Clar. Ja, sí, que et surt allò l'anunci al principi. Sí. Que és Jaume, no? Jaume no sé què. Jaume Pallissa. Sí. No, però no ho deia per això. Païssa. No? No. No és igual, ho dic. Si es diu Ofine, les Gavarres. Clar, de cinemes Òscar. Òscar Cinema es diu. O Ofine, Òscar, i on està el plural d'Òscar? És Òscar Cine, crec. Serà Òscar Cine. No, és Cinemes Òscars o alguna cosa així. No, serà Òscars. Serà Òscar. Els premis sí que són Òscar. Els premis Òscar. No, s'està equivocant. Té nom de persona, ho veia bé al principi. La persona... És que és Ofine. A tot arreu surt Ofine. No surt Cinemes Òscar a cap lloc. Com que no? On? Mira, on? Estem mirant la pàgina web ara mateix. Fax. Sí, aquí et dirà. Sí, doncs ens diem. Home. Que no és Òscar. No? No ho és? Doncs igual no. Clar que no. Vas anar a l'Ofine. A una sala molt VIP de l'Ofine. Mira, Cinemes Òscar, Mataró. Mataró, però que no hi som a Mataró, que estem a Ibiza. Però vols dir que no és d'Òscar? Potser ho és, però es diu Ofine, no es diu Òscar. Nombre alternativo. Alternativo, el que vulguis. Home, alternativo, ves? Alternativo, a mi alternativament em pots dir Josep, si vol. Faré cas, però... Sí. Total, Bueno, sí. que te'n vas a una sala molt VIP d'aquí. Però com és una sala molt VIP d'aquí? Doncs és una sala que és els seients tenen com una bandeja per poder deixar les papetes i la beguda. És la típica del seient de davant que... No. O sigui, seient té com... El propi seient. Però té com un pupitre de... Com un pupitre, però bastant... No molesta. Després és ample, és còmode la butaca i et pots fer un botonet i... Reclina. Cama arriba, cama abajo. Sí. Muy pro. Quin número era? És la sala? Te la saps? 2. 2? Hòstia, ara vull anar 2, Jo no ho sabia i ara vull anar 2. I com... O sigui, val excessivament més?
pues a la 2 sempre. Sí, crec que em va costar potser al voltant de 9 euros. No, sí, bé, dins estàndard. No és. Estàndard. Doncs la review de la pel·li, ja ho hem parlat abans i estem d'acord, per tant, és l'opinió oficial de Un hombre con tres nalgas. Sí. És, sense fer spoilers, a La veure, pel·li està bé. la pel·li està bé. Va sobre la bomba atòmica que tiren als estatunidencs. I està currada. L'acaben tirant. La pel·li està currada. Fins que tiren la bomba, molt bé. També et dic, a la cartellera, jo m'he fixat que els tràilers i tot això no anuncien que està Robert Downey Jr. com a actor. No ho anuncien No gaire. he vist trailers, pot ser. No ho anuncien gaire. Pot ser. Per qui no sàpiga, si no està familiaritzat amb aquest senyor, és el senyor Iron Man. L'Iron Man, Bàsicament. de Marvel. Tenen més pel·lis, però bàsicament és el senyor Iron Man. Sí, I el senyor no deu ser barat de contracte. no deu ser barat. I està a la pel·li. Sí, com d'altres, com el... Qui és el sargento? Matt Damon? Matt Damon? Sí, el Matt Damon. Tampoc deu ser barat. Mateu Dimoni, no? Una mica. Mateu Dimoni no deu ser barat. Però el Mateu Dimoni jo crec que ho fa bé. No, sí, bé, el paper entra dins la història, està bé. Lliga, Guai, sí, pam, dius, sí. hòstia, potser, ves què et dic, potser em falta una mica de Mateu Dimoni. Podria faltar Mateu Dimoni, sí. Però bé, Sí. no penso sobre. Sí. En canvi, En canvi, aquí el company Robert, el Robert és com que... baixant jove, És com que això, al principi de la pel·li té un paper testimonial que porta l'Oceo. que clar, m'ha sorprès, dic, hòstia, t'has deixat la pasta per un tio que sortirà 20 segons. Sí, ojalà sortís 20 segons. Ojalà. Tant de bo, Et salà. Al final, com l'última, que hora, no sé si arriba una hora, no anava al cronòmetre a la mà, no ho sé. Hora, Mitja potser. segur. Mitja mínim. 3/4 ja m'atreviria a dir que també. També. Potser una hora sobra bastant. Sobra bastant. O sigui, no sobra és part de la història del senyor Jaime. Suposem. No, sí. Jo no m'ho conec. M'imagino que sí. Esperem que sí. Entenc que és part de la vida del senyor Jaime i s'ha d'explicar. Però me la podries explicar en 20 minuts i deixar-me anar a pixar. Senyor Nolan. Chris. Sí. Deixa'm anar a pixar. Que porto 3 hores aquí i l'última hora o 3/4 m'estàs aquí fotent una xapa que no cal. Que jo el missatge el pillo molt abans. Sí. O sigui, el missatge fa 3/4 d'hora que l'he pillat. Sí. Que el missatge ha d'estar, molt bé, però... I a part, no l'aprofita per fer una crítica social sobre el tema del que parla. No. És com es queda molt planet i... És com, vale, et ve un senyor, t'explica la seva vida i per què passa el que passa, ve un altre senyor, ve un altre senyor, ve un altre senyor, ve un altre senyor, ve un altre senyor... No estic en bucle. I és com, si amb dos senyors ho havia entès. Jo no estic en bucle, i és que la pel·li... La pel·li sí. La pel·li sí. Que sí, que hi ha un moment prou guai, hi ha un moment que... Però què? No vull fer spoilers? No, però que sí. Spoilers? Que en general, jo a tota la pel·li li poso un 6,5. Comptant en que per mi, a les primeres, anem a fer números rodons, 2 hores són un 8 i l'última 1 hora és un 4. 4 i està sent generós. Estic sent generós. I la mitja potser no són 6,5, ja m'ho direu a comentaris, me la suda. Sí, jo crec que l'última mitja hora per mi és clarament un 2,5 sent generós. Puc estar d'acord. És que... Perquè a més és com t'intenten construir el personatge d'una manera del plan, te l'intenten dir que és un tio pues, que té les seves dicotomies internes, etc. I al final és com s'ho passen tot pel bou. És una mica com Disney quan va comprar Star Wars. Que van intentar fer-se una mica coherents amb el tema de la força i no sé què, i arriba el senyor Mickey Mouse, que jo entenc que és el senyor Mickey Mouse. Sí, és el director de Disney, sí. I ha tot pels ous. I ara poden curar. Sí. Exacte. Es pot transportar així mitges. Bueno, és igual. Per què? Sí. A Oppenheimer no passa. Jaume no passa. Però bueno. Però fins aquí la review. Jo vull fer una reflexió. Sí. Un sí. tall de reflexió. Sí. Tot això ho hem fet amb música de ciència, És que és ciència. Sí.
Perquè ara parlo de ciència. Sí, endavant la A ciència. mi, una cosa curiosa de la ciència de la pel·li, Sí. jo crec que això no és spoiler, però jo ho dic, és igual, me fot. No, és que si creus que no... I si... Crec que és spoiler, però me la suda, ho dic igual. Bueno, però jo crec que no, però m'ha sudat dir. Alerta potser spoiler, o no. Jo crec que no. I és que a la pel·li apareixen... Us ho indicaré. Si fa així és que no és spoiler. A la pel·li apareixen molts científics de renom, internacionals. Sí, Apareix el senyor Albert Einstein, apareix. apareix el Heisenberg, Sí, apareix el apareixen Born, varios. sí. Born, sí. Fermi, per exemple. Sí, Bueno, apareixen molts científics. sí. I a mi això jo no n'era conscient Mhm, i la pel·li sí que li dona visibilitat, mhm, que és el fet de que en aquella època hi havia científics molt tops mhm. que quedaven entre ells, parlaven i és com, Sí, hòstia, no, sí, això jo, sí. què tu què en penses? Això és com el core, no? Ho dic per avisar la gent que això no és spoiler. I no hi ha més spoiler que això, no? No. Dic que em sembla molt guai. Sí. Em sembla molt guai en plan de, hòstia, doncs és que hi havia Sí, gent mola, molt sí, famosa, sí. que ara Sí, suposo que a l'època sí. igual no eren tan famosos. Però també passa És que com jo un crossover. crec que la ciència en general, crec que estem en un punt on no hi ha tan gran nom com a individual. Però no creus que és tema de que no ho sabem? Crec que hi ha... No, crec que hi ha... Perquè en el moment Einstein igual no era tan conegut. Home, no, però un poc sí. Crec que hi ha un parell de temes Sí, principals. segurament. Crec que hi ha un parell, sobretot. Un és que la ciència s'ha especialitzat molt, per tant, tu ja no ets l'expert en física, sinó que ets l'expert en física de no sé què, ja no és l'expert en càncer, sí, però ets l'expert en càncer de mama, de tipus no sé què, saps? És com unes coses molt concretes amb la qual ja no hi ha grans genis de la física, perquè la física o la matemàtica o la biologia o la medicina és una cosa molt genèrica que crec que ja no és, i a part crec que hi ha molta més feina segurament aquesta hiperespecialització, hi ha molta més feina conjunta, d'equip, on ja és un equip liderat per una persona, que al final és el que passa amb Jaime també, Sí. que és ell el líder i té tots els científics brillants que fan part de la feina. Però crec que abans hi havia més aquesta figura de jefe que està per sobre les altres, i ara potser entre que el jefe és en un camp molt més especialitzat i que treballa més en equip, potser s'ha perdut aquesta figura de... Sí, doncs bueno, jo crec que això és... T'ho dic sense saber de què va la ciència, No, d'acord. Jo dic que a mi m'ha semblat curiós això. Sí. Que Peña de Tantotxa es parlaven Parlaven entre ells i li deien... I s'enviaven cartes, segurament, perquè e-mails no. No, e-mails. Bueno, cap al final, potser. Bueno, és igual. No. Clar, però és curiós, no?, pensar que en plan, igual hi havia un dia que el senyor Jaume estava ratllat i anava a parlar amb Einstein en plan, jaja, vull xat. Loco, que estic ratllat, sí. Necessito xat. Sí. I això passava. Això passava, sí. I Einstein li deia, jaja, pringat. Fota't un munt. Sí. Ja està, no? Crec que això... Sí, que això era el que volíem tocar. Vaig a parlar de música de ciència. Sí, tornem a la de fons, mentre... Sí. Quin tema volem tocar? Ciència. Jo crec que sí. Quin tema volem tocar? En tenim molts, com sempre. Però és que aleatori què vol dir? Els del final no. No, ja. Però com... Sí. Vols que et digui ja? Digues ja. Ja. Obrir portes. Aquest tema l'acabarem ràpid. Sí. L'acabarem ràpid. Vale, això té un context. Clar, jo per accedir a l'estudi, com podreu imaginar, hi ha portes. Sí. En general, normalment els edificis, els llocs, Sí. que estan edificats. Que són privats, no? Sí. Sí. I, bueno, Els públics també, de fet, sí. Acostumen a tenir portes. Sí. Vale? Vaig a canviar de micro perquè puc, vale? Sí, fes. Sí. I llavors jo anava a entrar a l'estudi i l'estudi té com un timbre. Sí. Allò, sí, perquè t'obrin la porta. Sí, és com un telefonillo. Més o menys. I jo estava aquí. Val a dir que crec que, no sé si va ser el mateix dia, perquè hi ha com molts portals i és possible que jo em confongués.
i anés a parar. No, crec que va ser un altre dia. No va ser el mateix dia. Va ser un altre Jo dia. acabo d'explicar l'anècdota que Sí, sí. em fa gràcia. Sí. Vaig anar a parar a un altre lloc, que era exactament... O sigui, les indicacions que tinc és... Per part del director de producció. Del director de producció és... Tu has d'anar al número 12. Què passa? Que hi ha 12A, 12B, 12C, i això... Clar, jo tenia especificat 12 UA. 12 UA, sí. I jo vaig entendre serà, no sé per què, serà l'A, el 12A. Perquè vaig veure una A. L'A estava. Allà estava. Però no. O sigui, el lloc no és l'A. Però jo vaig arribar al 12A. Sí, d'un altre lloc. No sé com. Sí, és a dir, aquell dia tu vas accedir a través d'una porta Sí. que et va permetre arribar fins al 12 UA. I vaig poder obrir la porta. Bueno, no sé si la vaig obrir jo, però... Bueno. No, segurament no. Però vas aconseguir Sí. atravessar la porta. En canvi, un altre dia, que ja sabies on havies de vindre, Sí, ja sabia on havia d'anar. ja sabia que aquí no era l'estudi, Clar, jo vaig trucar al telefonillo i ells t'obren. I jo em pensava que m'obrien, no? De fet, la porta feia el soroll del títol. Que- No? Sí. I dic, bueno, tiro endavant, tiro enrere, tampoc té massa història, la porta. Sí. Té dos direccions. No té més. Sí. I És no, una i no porta. funcionava. O Una sigui, porta. la porta no anava endavant, no anava endarrere. I jo dic, l'haurà tancat amb clau, perquè opció. I jo ja estava a l'estudi i em diu, em truca, rotllo, escolta'm, Ho has entrat perquè que la porta... això que està no- com bloquejat. I que no, que pots entrar, que és raro. No, miro d'obrir jo què sé. Sí. I no anava. No, o sigui, la porta no obria. La qüestió és que dic, bueno, ja, baixa'm a obrir perquè si està tancat amb clau, almenys que des de dins Sí, a vegades es pot... Vale, serà això tan tonto com per no saber obrir una porta, no serà... Jo també ho pensava. Jo tan tonto per no saber una porta no seré. Hem passat, no? També t'ho pensaves. Ho pensava. Spoiler. Spoiler, vas baixar i vas obrir la porta. I vaig fer, Super normal. endavant. I Nyec, endavant. tant com vas obrir tu la porta super normal, jo em vaig sentir subnormal. Vale? Perquè la porta no li passava res. No li passava absolutament res. Va ser obrir el pom i fer... Nyec, I a més no va fer cap clec, dius, no hi havia una clau Sí, passada. no. Tic, tic. I llavors, possible que des de llavors no sàpiga obrir portes. És un trauma. Tinc un trauma. Ara sempre que vaig a una porta dic, si no puc entrar. Ah, ja el És que ja tirar, empujar... l'expressió aquesta, no? De Dios te cierra una ventana y te abre una puerta. És que Sí. no ho sé. Dios, tu tindràs problemes, Jo no? tindré problemes. T'espantes. M'espanto. És que prefereixo la ventana. No? Per favor, que sí que la sé obrir, Dios. Exacte. I jo crec que fins aquí... Sí, fins aquí dona el tema. Clar, és un... Bueno, sí. No sé, el temps que portem... Fem els dos aquests que estan com connectats? Estem connectats? Sí. Vale, sí. Per on va millor començar? Crec que pel primer. Per de dalt, Sí, perquè així ho lligo. D'acord. Fa un parell de setmanes, anys, Sí. des del moment en què estem gravant això, que vosaltres no sabeu quan és. No. El públic no ho sabeu. No. Va ser el meu aniversari. Felicitats. En via teva, es diu. Es diu de res igual? No, es diu, dius, Felicitats. per molts anys. Per molts anys. Jo contesto en vida teva. I jo ja no contesto res. I tu ja no contestes res. D'acord. Et quedes en plan de, ostres. Uau. Vale, fem-ho. Fa 2 setmanes va ser el meu aniversari. Hosti, per molts anys. En vida teva. I ja està. I aquí s'acaba l'anècdota. Per cert, que per molts anys, que jo t'ho dic ara, i t'ho vaig dir el dia que era, però que Sí, que és... ja fa molts anys que sóc el primer en dir-t'ho cada any. I tu el primer en dir-m'ho a mi cada any. Sí, és veritat. Fa molts anys Fa molts anys que som els primers en felicitar-nos. Sí. Fa molts anys que ja vam com per lo que sigui potser memòria i atenció al detall,
En tenim molta, però a vegades no. No, en tenim tanta Tanta. que sempre som els primers. Que sempre som els primers. I fa uns anys vam dir com, xec, mira, felicitats per ja tots els anys que vinguin. Llavors, a mi, els meus... És com quan fiques, no sé si has fet servir mai Outlook, Sí. i fiques una reunió, Sí. i fiques en plan periòdica. Sí. I Extender que ella faci? i tu pots fer anualmente hasta sempre. Correcte. I així està. I així està. És com una macro d'Outlook, Sí. més o menys. Pues tornant al tema. Sí. Va ser el meu aniversari. Sí, felicitats. Per molts anys. Gràcies, meva teva. Llavors, jo tenia vacances, vacances del meu hobby, Del teu hobby. Vas parar un temps. i tenia una setmana. Tampoc volia flipar-me molt. Bé. De fet, potser m'adono que la meva vida és una mica trista. El teu aniversari va caure en dimarts, no? No, queden dijous. Dijous. Ah, sí, En llepes els ous. dijous. Dijous i la celebració eren divendres. I llavors, bàsicament... Però parlaves de la teva vida trista, que és una cosa que em sembla que no que pots playar-te. No, Sí. La vida trista teva, endavant. Jo tinc llibertat. Espera, no tenim una música de vida trista? Segur. Una música de vida trista. Jo crec que... No tenim música trista. No tenim música trista, no. Però jo crec que això... Bueno, fiquem això. Posa aquesta. Potser és el més semblant a la música trista que tenim. Sí, l'amor. Doncs... Sí. No sé si és molt trista. Endavant. Una mica sí, no? Sempre hi ha aquest toc melancòlic. Sí. Doncs jo en el fons em puc agafar una mica les setmanes de vacances una mica que vulgui. Per ser un hobby. I triar, no vaig a passar-me una setmaneta. Sí. Tranquil·lament, no? Algo humil. Sí. Algo humit. Hem de ser prudents. Sí. Llavors, el meu planning, en general, era anar un dia, una nit. Això són 2 dies, Bueno, segurament. sí, 2 dies i una nit Ja està començant mentint. amb la meva parella. Un viatge super senzill a 100 quilòmetres, 100, 200. 100 quilòmetres d'Ibiza, que a Menorca, potser. Sí, més o menys. 100-200 quilòmetres, una nit, algo super senzill. Bé, No? Agafem un hotel... sense cap floritura. No, algo... Només cal que estem els dos, passem una nit bé, un parell de dies, Sí, tal. tranquil·litat, relax. Sí. I l'altre plan que tenia d'aquella setmana Sí. era fer una festa amb els col·legues. Va ser. Celebració ja clàssica. Beach party. Una beach party ja recurrent. No amb prostitutes, sinó amb platja. De platges. Bon, singular. Sí. Sí. Una celebració que ja vas fent Sí, de fa bastant de forma constant. recurrent. Sí. La gent que ens veu, ja, la majoria ho sabeu. Sí. I també és algo bastant... Tampoc és una cosa extremadament ostentosa. No. El que ho fa bo és la gent que hi va. No és... No, perquè tampoc... És algo... No són els mitjans. És algo humil, senzill, pim-pam, una mica català, no? Aquest de no passar-se. Sí. O sigui que... No celebrem molt, que mai se sap l'enquer. Exacte. Doncs, en la meva humilitat de pla, de 2 coses senzilles, sense massa problemes, No ens passem. no vaig poder fer cap de les dues. Uau. I tenia tot bastant planejat, vull dir, l'hotel te'l tenia reservat, la platja doncs, tenia torxes preparades, 4 cosetes. No era molt, Sí. però tenia preparat. La gent que estava, la majoria de gent li venia bé a la majoria de gent. Sí. Tot encaixava bastant bé. Sí. Menys qui no encaixava era jo. Perquè Detall. perquè em vaig posar com molt malalt el dilluns. O sigui, tota la setmana jo començava les vacances dilluns. Dilluns vaig estar molt malalt. Sí. Però de cop i volta. Jo em vaig aixecar molt bé. Sí. Jornada d'estit de vacances, de disfrutar. Sí. De fet, aquell cap de setmana va ser el que vam sortir el dissabte en un sopar. Un sopar... Pot ser. Un sopar que vam anar disfressats. Pot ser. Sí. Vam sortir dissabte a un sopar que vam anar disfressats. Igual allí hi havia les causes dels virus. Igual allí van passar els problemes.
poder allò. Sí. De fet, jo el dia següent vaig anar a la bolera. No, el dia següent me'n recordo que em vas demanar si tenia un paracetamol. Correcte. Per lo que sigui. Per lo que sigui, em vas dir si tenia un paracetamol. Igual això ha influït el següent tema. I em vas dir, vaig a la farmàcia, però... Estava bastant fetxitxines. Sí. Però no passa res. Tot s'arregla. Menys el que no es va arreglar van ser les meves vacances. Què? Començaven en dilluns. Començaven dilluns i el dilluns al vespre estava a urgències amb quasi 40 de febre, 39 de febre. Hòstia. Amb la gola que a punt d'explotar-me i bàsicament vaig estar al llit fet una meva tota la setmana. És a dir, cancel·lar l'hotel, cancel·lar festa a la platja i per recuperar-me aquesta estic recuperat. Sí, bé, per sort. De fet, aquella setmana no vam gravar podcast. Aquella setmana no vam gravar. Gràcies a l'esforç de tot l'equip, no ho heu notat vosaltres. No ho heu notat. Van fer un render 3D de mi. Exacte. I clar, això em va portar a reflexionar, perquè vaig estar bàsicament una setmana al llit sense poder fer pràcticament res. I dona per pensar. Sí, dona per pensar. I jo feia, per lo que sigui, uns dies que m'havien processat molt. Que no era el dissabte de la festa disfressat de mig holandès, mig català? No. Això no. No era? I vaig decidir... Festa en la que em van robar? Hòstia, és veritat. No entrarem en el tema. Festa en la que em van robar i en la que durant la nit en la que a mi m'havien robat tu estaves apujant molt. Ah, sí? Com aguantant les parets? Com aguantant les parets. Correcte. Doncs, bueno, pot ser que aquesta... Aquella nit més o menys vam veure més o menys igual. Sí. Més o menys. No, segur que no, però més o menys. Sí. Però vam sopar i tal. Sí, més o menys. No, tant, sí. Nit en la que em van convidar a un carajillo perquè tenia cara de bona persona. I després em roben. Sí, això va passar. Sí, no t'ho he explicat? No. Saps que estàvem com en un... Per lo que sigui tinc bastantes lagunes. Jo per lo que sigui, a l'haver-me robat la motxilla, no? Però, ja, sí, em va baixar molt, em va baixar com molt. Sí. Doncs resulta que... Curiós, el cos. Que jo, sí. Resulta que jo estava... Perquè això t'haguessin robat, jo crec que més o menys. Segurament, sí. Sí, clar, i jo a la discoteca no em vaig veure el cubata. Perquè m'han robat la motxilla. Clar. Jo sí. Clar. Resulta que on era la festa era en un local, era en un restaurant, però era en un local a part del restaurant. I si te'n recordes, perquè jo li vaig demanar un carajillo a la cambrera i em va dir, rotllo, com he de fer cafès per 30 persones, érem en aquell compte. Rotllo, com he de fer cafès per 30? Que va ser com, no senyora, clar, no sigui que vostè guanyi diners. És com, no. Sí, no, un restaurant. No és el que volem. Raro. No és el que volem. I jo, vale, però jo enraonant, no? Li dic com, però és que jo en vull un. Concretament, no 30. Correcte. I em diu, ja, però si el porto aquí, tothom, no sé què. I em diu, va, vine al local davant i te'l faig allí. I jo, ok, en aquell moment estàvem fent els regals i tot això, em vaig esperar i me'n vaig cap al local. Estava jugant al Barça, per cert. Me'n vaig cap al local, estàvem fent el Barça i li dic, carajillo, Baileys, tal, me'l fa i estic ja a punt d'acabar-me i li diu, mira, sepas que te invito al carajillo porque tienes cara de buena gente y eso no lo digas a nadie, no lo digas a nadie, i ara ho estic dient aquí a tothom. A tot Tarragona. Ha proscrit ja, això. Porque, y mira que yo llevo muchos años en esto de ser camarera. Y ya, en plan, ya calo a la gente. Y mira que te digo, que pues cara de buena persona. Gallinas que salen por gallinas que entran, ¿eh? Te invitan a un carajillo, te roban la mochila. Que no us invitin a cap carajillo. Al tanto, 100% de les vegades? 100%. De carajillos invitats, motxilla robada. Doncs aquells dies que estaves sí, estava de reflexió. Sí, setmana de reflexió. Sí, setmana de reflexió.
me'n vaig adonar que igual tenir tanta laguna no era molt bo. No, deu ser molt bo. I em dic, per què no provem una mica això del tema de s'abstemi? De s'absteni. Abstemi. Abstemi? Sí, Artemi no, abstemi. Abstenni Abstenir-se, o abstem-mi? abstemi, A mema. no ho sé. Jo diria abstenni. Absteni, A-B-S-E-T-N-I. Gran dictat. absteni. Jo diria absteni. No, la qüestió, no beure alcohol. Això sí. I, bueno, i com que ja portava una setmana, dic perquè, clar, el plan inicial hagués sigut emborratxar-me al meu aniversari. El teu aniversari, clar. Però el que no va passar, dic, ara ja el dia gros, diguéssim, ja ha passat. Sí. I dic, doncs ja que porto una setmana, i que, de fet, portava quasi setmana i mitja quan vaig prendre la decisió, estava amb antibiòtic, i dic, perquè jo ja em trobava bé, però encara seguia prenent antibiòtic. I dic, ja amb això no pots beure alcohol. No. Bueno, pots, Sí, però no es recomana. no recomano. I jo estava seguint aquesta recomanació. Sí, ben fet. Bé, ja que estic, un clàssic, ja que estàs. El típic de... Ja que estàs. Perquè era principis d'aquest mes, no? Sí, Va coincidia més o menys. I dic, ja que estic, vaig a provar d'estar un mes sense beure alcohol. Així com a experiment, potser hauria de ficar música de Science. I és curiós. És curiós perquè la societat, els amics, les amistats, ve a posar música interessant. Us està dient a vosaltres. Jo no sóc la societat. Tampoc sóc els amics. No. Ni sóc les amistats. Doncs Està parlant a vosaltres. fins i tot... Ja els dic jo. Fills de puta. No sé què anava a dir. Però jo sí. El que anava a dir és que és curiós Curiosos. com no te n'adones que tot això que he dit i la mèdia, no? La Mitjana. la mitjana, pel·lícules, el Hollywood, el Bollywood, Això és la mitjana? això és la mitjana, el mèdia, els Ah, diaris. ara ho entenc. He arribat ara. He arribat ara. Vale. No, perdó per trencar el mut, però ja, vale. No passa res. Endavant. Doncs tot això tendeix molt a enxildar-te a l'alcohol. A veure, sí. És a dir, un exemple molt senzill. Tu has vist el vídeo de un elixir? No. El Johnny Walker Blue Label un elixir? No. Doncs te'l recomano. És un senyor, és un exfutbolista argentí, gordíssim, que bàsicament diu que un Johnny Walker de negra és un whisky, però el Blue Label es un elixir. Se puede tomar a cualquier hora. Hòstia. Vale. Perquè és un elixir. Vale. I això és el step 1, no? Vull dir, un vídeo tonto que fa gràcia. Ja. Però després també venen ganes de dir, hòstia, però i si provo el Blue Label? Ja. Després vas acabar 200 paus l'ampolla i dius, igual m'ho penso. Sí. Jo. Això és un elixir. Pinto de blau, jo, de Franci, no? I bueno, i mica en mica surts, no? Dius, vaig a prendre alguna cosa, tal, no sé què, i sempre és una canya, sempre és un vi, sempre és un... Sí. I després vas a un lloc i dius, no, avui tots una cervesa sense alcohol. Sí. I això és bien raro. Sí. Sí, o l'altre dia que vam fer un sopar aquí, no va haver cap problema ni cap pressió, però és com, hòstia, només tinc un parell de birres aquí, i ja has de dir com el, no, que jo faré, que estic amb el mes, que no veuré res, que jo ja Correcte. porto jo una aigüeta o el que sigui. Ok, sense problema, però ja has de... Sí, has de... Sí. I sé que això és un podcast late night d'humor, no? Sí. Passar-nos-ho bé. Sí. I vull fer una reflexió Sí. de que l'alcohol Mirant a càmera. és un problema i te passes. Ho és. Jo m'he passat. He vist que és un problema. I no crec que deixi de beure alcohol a llarga. No, però està bé saber identificar en quin punt és un problema. Sí. Està bé saber veure com aquí malament. I també és curiós de que si algú s'està plantejant deixar de beure alcohol, és més difícil del que sembla, trobo. Sí. Si tens un problema. Sí, però
Sí, entenc que és més difícil del que sembla per culpa nostra. Clar, sí. Per culpa de la societat i dels costums que I de la mèdia. agafem. I de la mitjana. De la mitjana. Bueno, així com a tall de reflexió, Sí. un missatge important de gent que Sí, ho és de veritat. anem en compte. Per Sí. saber. No hi ha cap problema amb dir m'he passat, vamos a bajar. És més, Sí. Vaig veure una notícia que deien que ara han trobat noves tècniques sí. per detectar si el fetge et fallarà en 10 anys. Ah. Crec que està molt bé això. Perquè com... La tècnica consisteix en beure's un xupito de tequila. No he vist la tècnica, no la conec, no soc expert en el tema, però em sembla un gran progrés de la ciència de que puguem saber si ens fallarà el fetge a 10 anys vista. A 10 anys vistes, bastant de temps vistes, sí. Sí. Et dic, tu, segurament si et fots whisky fins al cul, Ja t'ho dic jo que et fallarà d'aquí. o menys. Sí. Sí. Sense fer cap prova en especial. Estic sentint Sí, cosetes. no sé si es veuen el crom a algun lloc. No Es sé veu. què a veure. Estem empatats. Doncs això, vull fer aquesta petita reflexió. Estic ara aquest mes. Mhm. Després d'aquest mes va hi ha una boda, per tant, ja haurà passat. Ganxos. Però bueno... Però és això, si et serveix per veure que ho pots fer, per veure que és això, que Bueno, potser és provar-ho, incòmode, no? Potser és incòmode, però que Bueno, pots fer, que no és impossible, no? No és impossible. No és impossible. I no és dolorós, no? Tampoc és incòmode, potser. Bueno, jo m'imagino que és una mica, doncs, jo què sé, si fas dieta o si fumes i deixes, no? Que estàs doncs, que ho veus, no? I dius, hòstia, podria. Sí. I penses, hòstia, doncs... Anem a provar que no. Vaja, demostra't que no, no? No sé si és una demostració, no ho sé, és provar-ho, a veure. Què tal l'experiència, no? Sí. De la mateixa manera que, no? Que jo què sé, te'n vas a fer un jungle trek. Sí. Doncs, no sé. De la mateixa manera que vas a pujar a la muntanya més alta d'Holanda. Exacte. Dius... Doncs això, i aquesta és l'experiència. Molt bé. Arran de la vida no deixant-me celebrar el meu aniversari, Vas... he dit, jo a la vida no li dono alcohol. Que no era... El no celebrar l'aniversari no està relacionat amb alcohol. No. Però em sembla bé un final adequat. Sí. De moment ho estic aconseguint. Molt bé. És que, de fet, ara se m'ha venut al cap que fins i tot els sopars del hobby hi ha també aquest element. Clar, sí, és que és molt de tancar negocis. Sí, correcte. I d'obrir-los, també. Sí. I de flotar vaixells. Flotar vaixells? Home, quan floten un vaixell tenen allí el cava. Sí. Cava! També, sí. No, jo què sé, suc de poma. Bueno, xampany, suposo, no? També. Sí, bueno, sí, cava, xampany, però no suc de poma. No, no. Ha de tindre etanol, ETOH. Sí, no, jo què sé, suc de tomaca. Sí, no. No, és que, bueno, hi entraríem en una reflexió potser massa llarga, no? Però que l'alcohol en la humanitat molts anys, Està ahí. Porten molts anys. Ha influït moltíssimes decisions, en la humanitat. I tant. Vaig descobrir, bueno, jo no ho vaig descobrir, però m'ho han dit, que es veu que hi ha un arbre a Àfrica que els fruits mateixos fermenten una mica i tenen algun... I si te'n menges molts, tens una miqueta de... I penso que la gent anava allà a l'arbre aquest a emborratxar-se. I és graciós perquè els animals també hi van, en plan, a menjar. I és un arbre que té els fruits molt amunt. Ja. Llavors només hi van les girafes. Girafes borratxes. I girafes borratxes, però clar, les girafes borratxes no es mantenen molt recte. Per tant, mouen l'arbre, tot el fruit al terra, hi ha els monos, hi ha elefants, tot Cristo, hi ha vídeos, i tu pots buscar vídeos de la sabana d'animals borratxos. Això existeix. Molt bé. Simplement com a tall de reflexió. Sí. Crec que és una forma adequada de deixar-ho fins aquí. Sí. Deixar-ho aquí per avui. Recordar, que sort que no hem recordat la gent. Sí. La gent ens està recordant. Va canviar la música. No, deixem-ho amb amor. Recordeu.
apreteu el botó de subscriure's. Només una vegada. Sí, perquè si le feu 2... Perquè si l'apreteu 2... O un número en parell. No, un número parell. És com que us subscriviu i us desubscriviu. Correcte. Però, si ja esteu subscrits, no l'apreteu, ni una ni cap vegada. Ja esteu subscrits. O sigui, aquí sí que la podeu apretar 2, perquè us subscriureu i us tornareu a subscriure. No cal, és igual, no l'apretis, saps? O sigui, que estigui el botó al final en subscriure. Si ho has fet un cop, el que pots fer és donar-li a la campaneta. Això, sí. Així sabràs quan el nostre podcast Late Night d'un hombre con 3 nalgues surt. Sí. Sortirà una notificació bonica. Surt com a internet, o sigui, com que està visible ja, tu pots com veure'l i clicar. A part, recorda apretar el botó de la mà com... Tu has de fixar-te com en el polze, ¿vale? Hi ha el que el polze està cap a dalt i el que el polze està cap avall. Volem el del polze cap a dalt. No tinc la pantalla girada al revés. No, clar, tu... O sigui, la nostra cara, el polze ha d'estar apuntant com cap al vídeo, saps? Cap al vídeo, perquè cap avall... Cap a les nostres cares. Cap a les nostres cares. Cap a les nostres cares hi ha d'haver el polze. I sota hi ha els comentaris on podeu escriure. No, sota la descripció del... I després hi ha els comentaris on podeu escriure com m'ha agradat. On podeu escriure gràcies, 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 senyor, pels instruments. gràcies Senyor, pels instruments. i gràcies. Senyor, pels instruments. 666 instruments. Això és tot. Crec que... Recordeu que... Mira, al principi del vídeo ho dèiem. Que això és com estar amb nosaltres, prenent una birra, però el podcast no estàs amb nosaltres. No. Ni t'estàs prenent una birra, perquè No. la birra no cal. No cal, O potser sí. no cal, Si tens un dia estressant, fot-te una birra. no cal. No cal. Però si la tens... I jo crec que així podem acabar. Fins a la propera.